En 180 segons es pot debatre. Molt bona tarda, què tal, Robert? Aquest és el repte que proposa la ràdio cada setmana a Robert Hernández. I comencem, si et sembla bé, per un que a mi em deixa una mica parat. I Òscar Hijosa. Ens toca de nou parlar del que està passant a la ciutat. Els dimecres a Ràdio Ciutat de Tarragona. I sobretot, ser conseqüents amb la seva decisió. La ràdio en xarxa de Tarragona.